des de la Diputació de Barcelona, conjuntament amb els Consells Comarcals, conjuntament amb les agències de promoció econòmica de les diferents comarques en les que participen i el món empresarial. Per tant, és un exemple molt evident i molt important que la col·laboració público-privada esdevé un èxit per a un repte que tenim social i que és un repte de tots, que és la inserció laboral a les persones més vulnerables, de les famílies que en aquests moments doncs, tenen persones a l'atur i que ho estan passant malament. I per tant el projecte consisteix en que conjuntament triem un sector, en aquest moment s'hi han triat fins a 12 projectes, triem un sector, avui estem aquí a la comarca d'Osona amb el sector metal·lúrgic i amb aquest sector treballem quines són les seves necessitats, a on necessiten persones, en quina formació les necessiten, agafem llavors les persones aturades, les persones vulnerables i els fem una formació molt específica i molt orientada a la necessitat empresarial. I, per tant, anem a buscar aquella gent, més de 250 agents col·laboradors, anem a buscar aquella gent que pot donar la formació. Moltes vegades la formació és a la pròpia empresa, per tant, així també ja doncs, donem el clau per entendre'ns, I a partir d'aquí doncs, hi ha l'èxit del projecte, que és una alta taxa de reinserció laboral. Per què? Doncs perquè l'empresa veu que aquella persona que s'ha format cobreix perfectament aquella vacant que necessita, s'adequa molt al perfil que necessita i per això aquest projecte podem estar parlant en aquests moments, en aquesta primera convocatòria, que és la que estem doncs, avui fent de balanç, de 1.400 persones participants, però 725 insercions laborals. Per tant, això és un rati d'inserció del 45%, és una taxa molt elevada. Són 800 les empreses que han treballat en el projecte i que col·laboren en el projecte i, per tant, podem donar doncs, un balanç molt exitós. Projecte que precisament és el que fa concordar és un territori que és industrial, d'alguna manera aposta pel win-win, és a dir, l'empresa s'hi posa bé, les oficines de promoció econòmica i els serveis locals d'ocupació també fan un gran esforç per poder inserir un col·lectiu de personal que bàsicament són joves, majors de 45 anys o aturats de llarga durada. Valorem molt satisfactòriament perquè hem aconseguit inserir persones que en principi era un col·lectiu que nosaltres no teníem pensat i ens hem desmuntat algunes creences que tenim. Llavors, això ens fa obrir vies de col·laboració tant públic o privat com amb d'altres entitats per seguir col·laborant.